Els alumnes del Col·legi d'Alfauir Ròtova han conegut aquest matí una mica més el medi natural bernissenc gràcies a una sèrie de tallers que estan impartint l'Ecomuseu Vernissa Viu. Una aproximació a l'Ecomuseu i al patrimoni natural de la Vall del Vernissa per part dels alumnes de primer a sisè de primària. Al Col·legi de Ròtova, Alfauir, una sèrie de tallers mediambientals sobre els arbres, les coves, fauna i flora, han permès no només aprendre als alumnes, també es tractava d'una activitat on els monitors feien pràctiques dins del curs de guies interpretadors del programa Activa del CSICOM. Els tallers van adreçats als alumnes de primària, de primer a sisè, perquè puguen entendre millor el concepte d'ecomuseu i perquè els arribi millor la idea de també els elements del patrimoni natural. Els alumnes del curs faran també pràctiques en empreses, de manera que puguen arribar a dedicar-se a ser monitors interpretatius del medi. El 25 de febrer els tallers per conèixer la Vall del Vernissa es traslladen al Col·legi d'Almíssera Llocnou.